El Pacte Nacional d'Infraestructures defineix els pilars en què s'ha de basar la Catalunya del futur. El president de la Generalitat, José Montilla, ho ha afirmat en la visita a les obres de desdoblament de la C-17, en el tram Vic-Ripoll, des d'on ha anunciat la signatura del Pacte d'Infraestructures pel proper divendres. El pacte és la materialització de l'esforç del conjunt de la societat civil catalana i suposa posar nom, projecte i termini a la transformació del país. El pacte representa completar un gran esforç per definir els grans pilars sobre els que s'ha de basar la Catalunya futura, pilars com els que tenim també en altres àmbits, amb l'acord estratègic, amb els pactes de la recerca, de l'educació, de la immigració o de l'habitatge. En aquest sentit, el cap de l'executiu ha lamentat que no s'hagi pogut arribar al consens i ha remarcat que la voluntat d'acord és sincera. El pacte d'infraestructures suposa una inversió de 100.000 milions d'euros i és una resposta a les reivindicacions històriques del país amb obres com l'aeroport d'Alguaire, l'Eix Bicolot o el túnel de Bracons.